Colacao, aliment olímpic, és a Barcelona 92 alimentant els atletes i recollint per a vostè la imatge del dia. Fermín Cacho, primera posición. Fermín Cacho, España en tête. Fermín Cacho of Spain. Fermín Cacho. Des de Múnich 72, quan Colacao fou seleccionat com a aliment olímpic, molts rècords han caigut i s'han superat moltes tècniques. Però el secret dels millors atletes segueix sent el mateix. Una voluntat de ferro i una alimentació completa. Colacao, aliment olímpic a Barcelona 92.